L'objectiu era que treballessin. No? Vull dir, originàriament, l'únic servei que hi havia era Centre Especial de Treball, és a dir, un contracte amb qualsevol altra persona normal. Llavors, al cap del temps, doncs, es va veure doncs, que també arrel de la crisi no hi havia tanta feina de manipulats i bueno, es va comprovar doncs, que hi havia nois i noies amb diversitat funcional que necessitaven altres activitats que no fos només treballar les 8 hores diàries i es va crear el centre ocupacional. Nosaltres intentem cobrir tot el cicle vital de les persones. No? I llavors, com ja has dit, tenim l'Escola d'Educació Especial i després tenim el Centre Ocupacional i Centre Especial de Treball. No? La diferència és el Centre Especial de Treball tenen un contracte remunerat i el Centre Ocupacional, diguéssim, és un servei més formatiu. Ens encarreguem doncs, que ells tinguin ordre a la seva vida. No? Ens encarreguem del lleure, ens encarreguem de facetes de la seva vida que bueno, són molt importants per nosaltres i que ells doncs, necessiten aquest suport. Nosaltres tenim un horari que seria com un horari escolar, és de 9 a 5 de la tarda, tot seguit. Llavors ells cada dia tenen una sèrie d'activitats en unes hores concretes, algunes de les quals són col·lectives i algunes de les quals són individuals, no? Perquè bueno, és important el pla de treball individualitzat per atendre les seves necessitats. No? Per tant, ells poden alternar una hora de formació laboral amb una hora d'informàtica, una altra hora de formació laboral que podem fer diferent de la primera, diguéssim, una poden fer manipulats i una altra poden fer un altre tipus de treballs, llavors poden fer informàtica, classes de cuina, poden anar a la piscina a fer aquagym, poden anar al pavelló a fer esport, bueno, anem intercalant diferents activitats dins l'horari perquè no se'ls faci pesat. Jo crec que la principal característica que tenen ells és la falta d'autoestima, no? La falta de confiança en si mateixos. No? Llavors ells necessiten suport constant, no? Uns més que d'altres i uns més per uns temes i altres més per d'altres, no? En la seva vida diària. No? El que també és molt important és que intentem respectar una mica les seves opinions, intentem respectar en qui volen estar, perquè moltes vegades doncs, bueno, hi ha la idea de que s'han d'integrar molt a la societat, etc etc, però penso que això ho hem de fer bé a partir de la base de les seves necessitats i les ganes que tinguin ells i la motivació d'integrar-se en la gent considerada ordinària, no? Per dir-ho així. Jo penso que integrar doncs, és que puguin fer les activitats com la resta de la gent, que tinguin l'oportunitat de fer-la, però que després ells puguin triar amb qui la volen fer i si realment la volen fer o no. Aquí el més important és el individualitzar la tasca de suport cap a aquestes persones i que realment els professionals decideixin fins a quin punt, juntament amb les famílies o amb tutors, necessiten aquest suport. No? Perquè, bueno, ja ho deia la Maria Montessori, tot el suport que no és necessari per ells i que els hi dones és un obstacle per al seu desenvolupament. Assumir nosaltres les necessitats terapèutiques que puguin tenir, tinguent en compte doncs, que econòmicament no van gaire bé i que no aniran amb fisioterapeuta fora d'aquí perquè no podran assumir. Jo penso que el millor, la satisfacció més gran, és saber doncs, que tens amics dins les persones amb discapacitat intel·lectual i que ells et veuen així.